Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Avui vaig a fer un vídeo molt diferent. És un vídeo que vaig veure en el canal de Jenna Moreci. Vos deixo, com sempre, baix l'enllaç al seu canal. Jenna Moreci és escriptora, és americana, i dedica el seu canal a parlar d'escriptura, de tècniques d'escriptura, de les diverses parts del procés, i va fer un vídeo en què ella localitzava textos de quan ella era menuda per veure la seva evolució o per curiositat de veure què escrivia quan era més jove. Jo, desgraciadament, no puc traçar tant perquè, com ja vaig explicar en el vídeo d'El Mar, on jo vivia patirem una pantanada, la pantanada de Tous, i una riuada, se'n va eixir el riu i desbordava per tot el poble, van perdre moltes coses que teníem a casa i el paper, òbviament, amb l'aigua no es porta molt bé. El text més antic que tinc és de setè d'EGB, quan tenia 11 anys. Curiosament, a banda, també he trobat un butlletí dels professors amb les notes i els professors simplement havien de posar la nota i darrere simplement signaven. Signaven els pares, com que l'havien rebut, signaven els professors en cada avaluació. Tant jo com el meu germà, al llarg dels cursos, simplement teníem les firmes. Però n'hi ha un en què la meva professora, en el primer trimestre, em posa un comentari. I és curiosa la vida, perquè jo ara soc filòloga i correctora i traductora i escriptora, i l'única cosa que em va comentar la professora de totes les assignatures i de tot el que podia haver dit de mi és: caldria que millorara l'escriptura a partir de l'esforç personal. És a dir, que m'havia d'esforçar més per escriure millor. Curiosament, ara és el meu fort, diguem-ho, és la part que més m'agrada, i ensenya a altres persones a fer-ho bé. De manera que això és la prova que la vida fa moltes voltes i que, evidentment, em vaig esforçar i ho he aconseguit, però em resulta molt, molt curiós que no digueren res de, no sé, qualsevol altra assignatura en què anara pitjor. Bé, textos només n'he trobat un. He revisat totes les meves llibretes i només en una, perquè es veu que la resta està a banda, n'hi ha una activitat d'expressió escrita en què havia de fer una redacció de ciència-ficció, molt breu, i vos la vaig a llegir. El que sí que comprovo és que, a banda que m'ho havien manat, a mi m'agradava la fantasia i m'agradava la ciència-ficció i em continua agradant molt a dia d'avui, i em vaig inventar aquesta història. Penseu la que tenia, perquè algunes frases no acaben de fer ahir una explicació, però ho lleig. El títol és Uns dinosaures a Saturn. En l'era prehistòrica, on vivien els dinosaures, un dia vingué un científic del segle XXIII i transportà a un parell de dinosaures a Saturn. Allí tot estava desert. En allò se li aparegueren els habitants, que eren nans blaus i graciosos. Agafaren a la parella de dinosaures, una classe de coll llarg, Diplodocus, i els van dur al laboratori a examinar-los. I després de comprovar que no tenien cap malaltia contagiosa, ell es deia Entritudocus i la seva dona trobaren treball i s'instal·laren al planeta. Treballaren al carrusel estel·lar, que consistia en pujar-se als anells del planeta mentre aquests giraven. Un dia, Entritudocus i la seva dona pujaren un moment al carrusel estel·lar i en deixar sols els comandaments de la màquina, girar i pegar voltes i voltes, amb moltes os, i van caure dels anells i anaren a caure a l'era prehistòrica, a la casa d'on havien vingut. Això el vaig escriure el 7 de juny de 1990. M'agradaria, m'encantaria trobar més textos meus, em resulta curiós. Comprovo que tenia els mateixos gustos, òbviament per l'edat ara ho escriuria d'una altra manera, però en si la història m'agrada, ja vaig mesclar prehistòria. M'agrada que l'única història meva que he trobat té viatges en el temps, que és una cosa que m'encanta, i tot i que m'agradaria tindre més textos de quan jo era menuda o redaccions o coses que vaig crear, no és possible, però vos anime a que busqueu si sou escriptors o voleu ser escriptors, coses que haguereu fet de menuts, perquè és molt curiós. Vos recomano que tots aquests textos que heu deixat perquè no vos agradaven o no eren prou bons o tot, que els reviseu tots ara. Perquè segurament veureu una evolució, veureu com m'heu anat a poc sense saber-ho adquirint un estil propi, una veu pròpia, deixant d'imitar els altres o trobant un estil en què vos sentiu més còmodes, i veureu si teniu punts en comú amb el vostre jo del passat, quant a temes o gèneres o el vostre, no sé, la vostra manera especial de narrar. Si vosaltres vos animeu també als que tingueu canal a fer també el vostre vídeo llegint textos vostres antics, aviseu-me com sempre en la secció de comentaris.